El campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València ha realitzat la seva conferència inaugural del curs acadèmic 2016-2017 aquest dijous a l'Aula Magna. El ponent de la conferència inaugural ha sigut Eduardo Valguerías, director de l'Institut Espanyol de Oceanografia. La seva conferència ha tingut per títol de la primera crisi pesquera a la gestió integral de l'ecosistema marí, un segle d'evolució adaptativa, on el científic ha parlat del passat, present i futur de la gestió marina. A una situación actual en la que hay muchos intereses económicos diversos que compiten entre sí y también pues, hay una preocupación por el estado ambiental de los, de los mares del mundo. ¿Cómo están gestionándose esta, esta situación de, por un lado, intentar sacar el máximo provecho económico y social de los mares y al mismo tiempo asegurar la conservació, és es a dir, aquesta equació gairebé impossible que se llama sostenibilitat. Durant l'acte, José Marín Roig, secretari del campus, ha llegit la memòria del curs acadèmic 2015-2016 del campus i ha destacat el treball dut a terme per a posar en marxa un nou grau en tecnologies interactives que està en les últimes fases d'aprovació. S'han lliurat, a més, els premis final de grau 2015-2016 a estudiants que han destacat per la seva trajectòria acadèmica i personal. Per últim, han intervingut el director del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València, Pepe Pastor, que enguany abandona el càrrec després de vuit anys al front del campus i que ha agraït al seu equip la tasca realitzada amb unes emocionades paraules. El rector de la Universitat Politécnica de València, Francisco José Mora, ha tancat l'acte amb un discurs on ha destacat els bons resultats del campus i de la UPB, i també ha demanat que es reactive la contratació de personal jove investigador per tal que no augmenti la bretxa generacional científica que està produint-se per la emigració del personal científic a altres països.